el vídeo d'avui us ensenyaré com crear una aplicació mòbil amb Cursor i Android Studio. Serà una manera de tenir una aplicació funcional, o sigui, després de veure aquest vídeo sabràs i podràs fer 100% una aplicació que podràs descarregar i utilitzar en el teu mòbil i tot de manera gratuïta i poc complicat. Tindrà un mínim de complicació perquè al final estem creant una aplicació per Android, però ja veuràs com amb tot el que és complicat aquí t'ho desgrano perquè per tu no ho sigui. I tot aquell temps que hauries d'estar dedicant mirant els intrínculis, jo ja ho he fet. Llavors no tindràs cap dubte després d'aquest vídeo. Doncs comencem. Primer haureu d'instal·lar Cursor al vostre mòbil, al vostre ordinador. Tant Cursor com Android Studio els haureu de descarregar en local i per poder-los utilitzar. Aquí veieu com us demana, fa algunes preguntes i a continuació inicieu sessió. Utilitzeu el compte que a vosaltres us vagi millor, continuar i ja tenim Cursor. Ja hem iniciat sessió a Cursor. Ara el que haurem de fer és descarregar-nos-ho en local. Mentrestant, anem a buscar Android Studio i descarreguem també Android Studio en local en el botó blanc que apareix de Descarga Android Studio en el teu mòbil. Li donem a descarregar. No triga gaire, aquí ho passem una mica a càmera ràpida perquè si no aquest vídeo donaria siglos i siglos. I ja ho tenim descarregat. Llavors, ara què tindríem? Doncs tindríem una aplicació que ens crearà un projecte, acceptem tot el que ens demana Android Studio. Per què? Perquè ara li hem de donar accés al nostre servidor perquè hi pugui crear i modificar carpetes. Llavors, què farem? Doncs crearem un projecte nou en blanc i l'anomenarem, jo en aquest cas he decidit fer una aplicació que correlacioni l'activitat física que jo faig aquell dia amb els canvis nutricionals que jo hauré de fer adaptats a aquell dia, o sigui, a aquella activitat física. Tot ho estarem deixant per defecte, la resta de coses, package name i tot, i veiem que se'ns guarda a la carpeta Android Studio Projects My Application, que és Dieta i Esport, que es canvia el nom quan nosaltres cliquem el nou nom. I se'ns crea un projecte en blanc, que aquest projecte en blanc serà l'estructura, el marc bàsic que té la nostra aplicació mòbil. I tot està guardat a la carpeta que hem dit abans. Aquí tindríem les carpetes bàsiques, app, src, android test, main, java, com, example, data sport, UI, tot que està dintre de la carpeta dieta i esport. Ara, per poder obrir aquesta carpeta a Cursor i fer les modificacions amb intel·ligència artificial, haurem de mirar la ruta en la que està aquesta carpeta guardada. Obrim la carpeta a Cursor, dieta i esport, seleccionar carpeta, i ara el que haurem de fer és, dintre de Cursor, en els coneixements que nosaltres donem en el nostre projecte de Cursor, li donarem el link de developer.android.com perquè aquí hi ha molta informació i molts tips per poder construir una aplicació d'Android. I nosaltres, al donar-li aquesta informació a Cursor, ell farà una aplicació més eficient. Després obrim Chat as Editor i aquí li faig una pregunta
per acabar de confirmar que el que vull fer és possible de fer, directament. Em diu que sí, que cap problema, i llavors jo ara li dic que vull fer una aplicació que permeti a un nen o un adolescent adaptar la seva dieta a l'activitat física que ha fet aquell dia. D'aquesta manera, he fet algun exercici de força, hauria d'incloure més carbohidrats i si ha fet un exercici de cardio intens també. En canvi, si aquell dia ha sigut més sedentari, doncs potser canviar aquells carbohidrats per més proteïna i una miqueta més de grasses saludables i reduir els carbohidrats o el que ell consideri. Llavors li dic que busqui la informació per tot arreu per tal de trobar la millor informació de les fonts més fiables per crear aquesta aplicació. Què passa? Ara tornem, un cop Cursor ha modificat aquesta carpeta creant aquesta aplicació, el que haurem de fer serà tornar a Android Studio i veurem com dintre d'Android Studio ja s'han fet aquestes modificacions que Cursor ha fet, perquè com treballen dintre la mateixa carpeta, doncs ja estaran fetes les modificacions. Per tant, nosaltres li donarem a Run, que està aquí on assenyala la fletxeta, i l'aplicació correrà. Què passa? Que serà molt difícil que ho faci la primera. I veiem que ens apareixen errors. Què farem? Doncs copiarem tots aquests errors i els enganxarem a Cursor i direm, em surten aquests errors, soluciona-ho, esclau. Podem parlar en català, en anglès, en castellà, jo al final faig un popurri sempre. Llavors Cursor fa una primera revisió dels errors i ho soluciona. Què farem ara? Doncs tornarem a donar-li a Run i a veure què passa. Tornen a sortir errors. Què fem? Doncs el mateix, doncs tornem a Cursor i enganxem aquests errors i li diem soluciona ara aquests errors. Veiem que triga una estona i ja ho té fet. Ara tornem a Android Studio a veure com va. Es tracta d'anar iterant, d'anar veient que els errors, solució, error, solució, error, solució, error, solució. Ara, un altre cop, vinga, let's go, let's run. I ara veiem com ja apareix la nostra aplicació senzilleta, que ens diu quin tipus d'activitat has fet avui? Entrenament de força, cardio, entrenament mixta. Ara què farem? Doncs el que voldrem és passar l'aplicació al nostre mòbil o al mòbil de qui sigui. Llavors, què haurem de fer? Doncs, en comptes d'instal·lar-nos l'aplicació a través de l'App Store, el que haurem de fer és connectar el mòbil via USB i llavors veurem com a Device Manager dintre d'Android Studio ja ens apareixerà al nostre mòbil. Haurem d'entrar a Android, a la versió del nostre telèfon, clicar moltes vegades i activar la versió de desenvolupador. I un cop connectem el mòbil i nosaltres li donem a Run, o sigui, ara dintre de Device Manager haurem de seleccionar el nostre mòbil i haurem de donar-li a Run un altre cop. I ara Run ja no vol dir preview, perquè abans quan li donàvem a Run el que feia era fer una preview dintre de la nostra interface de preview, que era tot allò, era el visualitzador de l'app que apareixia a la dreta. Ara, quan nosaltres li donem a Run, el que farà serà instal·lar-nos l'aplicació dintre del nostre mòbil. I, dit això,
Ara ja ho tenim tot llest, per què? Doncs per tenir l'aplicació dintre del mòbil i veiem com tenim una aplicació totalment funcional, senzilleta, però que l'hem fet en una hora. Es poden fer aquí miracles. Però sí que és veritat que podem fer una app molt més complicada, inclús amb bases de dades, connectada a Supabase, com vosaltres vulgueu. Però, vaja, que es poden fer projectes superxulos. De fet, podem demanar als nostres alumnes que en comptes de fer una presentació o de fer qualsevol altra cosa, ens presentin un tema en una aplicació mòbil i a sobre que li puguin donar algun tipus de funcionalitat. Aquí podríem incorporar també intel·ligència artificial dintre d'aquesta aplicació, cridant APIs de sistemes d'intel·ligència artificial, etc. I per tant podríem crear una aplicació, per exemple, de reconeixement de plantes, que les detecti amb OCR, o infinitat d'aplicacions que nosaltres podem utilitzar per fer amb aquest tipus d'app. Jo, de fet, el que havia pensat era utilitzar-la per al RA4 que tinc jo de manteniment d'elements d'impulsió, i el que podria fer és incorporar dintre de l'aplicació tot el sistema de manteniment i totes les tasques de manteniment d'un aparell concret i tenir un Kanban, unes tasques planificades, poder pujar documents, poder fer fotos i que la intel·ligència artificial ens digui si aquella bomba està funcionant correctament o no, o quin manteniment haurem de fer i amb quina periodicitat. Vaja, és una meravella, aquesta funcionalitat de poder crear apps en un moment pel nostre mòbil. I a més, és una manera superguai d'engrescar els nostres alumnes perquè treballin i perquè puguin aprendre una cosa nova de qualsevol tema que tu vulguis, a més, incorporant un coneixement extra que és el de creació d'aplicacions mòbils, perquè avui dia ja veiem que amb les eines d'intel·ligència artificial el que mola és que podem aprendre qualsevol cosa, però és que la podem aprendre aprenent un altre coneixement transversal que ens pot servir per molts altres àmbits, com en aquest cas crear una app, o que podria ser crear una pàgina web, o que podria ser crear un podcast, o, mil opcions que tenim amb intel·ligència artificial que ens permeten això, combinar el coneixement que nosaltres adquiriríem amb una altra habilitat. O sigui, ens permet escalar els projectes al màxim, la intel·ligència artificial. Espero que t'hagi agradat. Jo crec que és super útil aquesta combinació de Cursor i Android Studio. Moltes gràcies per veure el vídeo, subscriviu-vos i ens veiem a la propera.